Diuen que el temps passa. No sé si és cert o només és una expressió. A vegades sento més aviat que som nosaltres els que passem. Sovint penso en el temps que cal. El temps que cal per aixecar-se. El temps que cal per formular una idea. El temps que cal per sentir-se com a casa. El temps que cal per construir una església. El temps que cal per construir un vaixell. El temps que cal per construir una carretera. El temps que cal per entendre. El temps que cal per creuar el carrer. El temps que cal per decorar un aparador. El temps que cal per fer un descobriment. El temps que cal per trobar un remei. El temps que cal per estar segur. El temps que cal per estar alerta. El temps que cal per prendre una decisió. El temps que cal per entendre tot això. Al matí sovint necessito córrer 3, 4, 5, 6, 10 quilòmetres o més per tal de trobar la meva petita brúixola. Durant aquest temps, els cossos es transformen, les torxes cremen, les llanternes s'apaguen i s'encenen, la carn es barreja amb el terra, el ferro es fon, respiro i suo. Esperant un nou paisatge al final del camí. Un cop hi soc, doblego el meu cos per recuperar la respiració i estirar les cames. Llavors miro el cel i penso de nou. Em sento com una iguana que està inspeccionant l'entorn. Jo també formo part del temps còsmic? Miro al meu voltant i respiro de nou, una i una altra vegada. Tot el temps que es necessita fins que puc controlar els moviments del meu pit. Fins que puc controlar la meva respiració. M'agrada escoltar la meva pròpia respiració. Saps quan mesura una única respiració? Cinc segons. 2 segons per inhalar i 3 segons per exhalar. Cada dia respirem unes 23.040 vegades. I què passa si puc superar les 23.040 respiracions d'un dia? És tot el que m'interessa del temps, per explorar-lo en tota la seva dimensió, per percebre un segon rere l'altre, per creuar el temps, per fer malabarismes amb el temps, per saber quan puc anar ràpid i quan puc anar lent, per ser més ràpid que el temps del rellotge, per recuperar la petita brúixola. És la meva manera de controlar el temps. És per aquest motiu que corro. Diuen que mentre un corre, ha de lluitar contra si mateix, contra la seva ment. No sé si això és veritat o és només una expressió. A vegades sento que quan algú està corrent, ha de sincronitzar el cos i la ment, més enllà del temps cíclic. És quan corro que hi veig clar.